Benvolguts a Fil a l'agulla, un podcast de Mònica Cortals i Jana Martínez, dues noies escrites per Mercè Rodoreda i Sally Rooney. Com cada mes, us portem un capítol destinat a una temàtica que ens obsessioni. En el capítol d'avui us volem parlar del descobriment del jo. Posem fil a l'agulla. Vale, aviam, hem fet veure que sabem qui som i de què va una mica aquest circ, però poder toca que expliquem qui som i què fem aquí, no? Sí, mira, podríem començar per presentar-nos. Jo sóc la Jana Martínez i sóc una estudiant precària de filosofia. Vale, m'encanta. Vols afegir alguna més? Hi ha alguna cosa que creus que les oients han de saber? Mira, crec que podríem ser honestes i dir que a la intro, quan diem que som noies escrites per Sally Rooney i Mercè Rodoreda, realment estem dient que necessitem un free pass. Sí, necessitem un free pass per teràpia i una forta abraçada. Sí, i també penso que jo sóc més Mercè Rodoreda i tu ets més Sally Rooney, i jo crec que per això funcionem tan bé. No, totalment. I a part, les dues som tremendament Maria Mercè Marçal Codet. Amén. Sí. Val, doncs jo sóc la Mònica Cortals, o Cònica Mortals, el meu alter ego, que surt quan no pilota absolutament ningú al meu cap. Llavors, sóc literalment el clitxer de nena catalana de lletres, és a dir, sempre porto un llibre a la bossa, escolto religiosament Manel i m'apassionen els vestits de floretes. I poc més. M'encantes. I crec que això ens defineix bastant. Poca cosa podem afegir perquè la nostra personalitat es basa literalment en això. La nostra intenció amb aquest petit podcast és apropar temes que ens interessen des d'una vessant literària, Petit apunt per dir que faig filologia catalana, que no ho hem dit, no? I filosòfica. Cada mes, com vam dit a la intro, parlarem d'una temàtica fent ús dels nostres autors i autores de confiança. Sobretot autores, jo crec, Sí, la veritat. Aviam, intentarem amb moltes ganes no fer-vos gaire la turra. No som l'Alba Riera i no direm una cosa, estimades. Llavors, hem pensat que barrejarem una mica el discurs més acadèmic, intentant ser bastant rigoroses, però alhora, al final del dia, només som dues ties molt gracioses, llavors no tot serà gaire seriós, no patiu. No, tranquils. Llavors, Mònica, després d'aquesta presentació... Increïble presentació. Sí, crec que podem començar a anar directes. És el moment de parlar d'un dels poemaris que més ens obsessiona. Un poemari que les dues recordem sovint i que tracta la temàtica d'aquest podcast d'una manera molt particular i especial. Estem parlant del fantàstic Bruixa de Dol de Maria Mercè Marçal. No, increïble. Sí. A l'estudi preliminar de l'edició d'Educació 62, que és el que tinc jo des del batxillerat... Tu i mig Catalunya, crec. Sí, tota Catalunya. No passa res. Ja se'ns diu que el conjunt del poemari segueix una dinàmica progressiva cap al compromís del que significa ser dona, de la solitud i del jo, el nostre tema. Aquesta progressió en el descobriment del jo és tan evident que sembla que gairebé l'autora ho tenia molt present en escriure aquests poemes. Us vull posar un exemple que em sembla molt il·lustratiu d'això que estic explicant. El primer poema de Divisa diu el següent. Ojo. Preparades. Aigua sobre l'aigua set. Al vell cor de l'aigua, negres ganivets. I jo sola entre albera i alba. Al vell cor de l'aigua, negres ganivets. Passava una barca francada de remer i jo sola entre albera i alba. Passava una barca franca de remer en un foc de pales que baten al vent i jo sola entre albera i alba. En un foc de pales que baten al vent ve encesa la barca amb la lluna a pes i jo sola entre albera i alba. Ve encesa la barca amb la lluna a pes. L'amor hi clavava negres ganivets i jo sola entre albera i alba. Ho sé, comencem molt fort. Ja saps, Mònica, allò de foc de pales és bastant personal per nosaltres. Algun dia en parlarem. Sí, algun dia. Però vaja, que el nom ens torna boges. Deixem-ho aquí. Però seguim, perquè ara escolteu aquest poema, que és el primer de Tombant. Avui, 21 de desembre, he sortit al balcó. Sota una pluja que amainava, he vist els testos, les olles, els pots, de conserva plantats d'atzabares, de cintes, begònies, geranis i cactus, de cavallera de la reina i d'alegria de la casa. I el gessamí, que si se'n mor, no se'n mor, feia molts dies que no sortia al balcó, corrent darrere d'amors i d'altres coses. Notes la diferència, oi, Mònica? Ho notem. Ho notem. Clarament notem una Maria Mercè Marçal molt més feliç. La solitud ja no és present en aquest poema.
Et diria, a més, que veig com certa calma, no?, en aquest segon. Com una acceptació, ja. Sí, totalment. M'encanta. I com ens agrada aquest final Ens encanta. de feia molts dies que no sortia al balcó corrent darrere d'amors i d'altres coses. Mira, t'he de dir que a mi em sembla tan fort que Maria Mercè Marçal escrivís això amb només 25 anys. O sigui, sento que jo no arribaré a res. Mai farem res. Que no he fet res en 20 anys. En fi. I sobre el que has dit de la progressió del descobriment del jo en aquest poemari, trobo que la mateixa autora ho va definir superbé en una presentació del llibre que va fer l'any 80, on textualment va dir: com a coses noves es mantenia una rauca molt més conscient de la meva veu com a dona, en el sentit individual i col·lectiu de la paraula. I m'encanta, Jana, que hagis triat aquests dos poemes perquè trobo que representen moltíssim aquest descobriment de la identitat que fa l'autora a través del poemari. Aviam, Bruixa de Dol té 3 etapes, que es corresponen a les 3 etapes que ella va viure després del seu divorci, que són la pèrdua de la parella, en conseqüència d'adonar-se que ha perdut la seva identitat, la recuperació del desig i la voluntat de deixar enrere aquest passat, i finalment hi ha una reapropiació de la seva identitat barrejada amb el descobriment d'una sexualitat molt més lliure i molt més enfocada a les dones. Com ens agrada aquesta part del poemari. Jo he de confessar que fa anys que estic obsessionada amb aquest poemari, no només per les més referències que hi ha a Lorca, als trobadors i al folklore català, sinó perquè a més trobo que descriu perfectament l'experiència de ser una dona jove i adonar-te que la identitat que fins llavors duies posada, de cop se t'ha fet petita i toca fer un canvi d'armari. A més, trobo que és indispensable parlar també de la descoberta del desig com a part d'aquesta nova identitat. Bruixa de Dol, com ja hem vist, és ple de referències a aquest erotisme lliure, gairebé salvatge, alhora que molt casolà i natural. A mi personalment això em té el cor robat. Per exemple, el poema 12 diu: els teus llavis, la fruita, la magrana, àngel rebel, tot olor de ginebra, atrapa'm pels replecs d'aquesta febre, vine amb verdor de pluja sargantana, que em fuges pels cabells sense frontera, al bat del sol, ales d'ocell nocturn. Serves per cor la lluna o bé Saturn, i els ulls un tas de boira matinera. El teu cos mineral, sal, vi, maduixa, com una serp cargola't al meu ventre i cerca'm, amb verí d'amor al centre. Tu seràs un gat negre, jo una bruixa. Ens fitarem arrans i en el desvari la lluna cega encendrà l'escenari. Mira, com a filòloga jo em veig obligada a fer un apunt sobre aquest poema i amb això ja acabo amb Bruixa de Dol. I és que necessito que ens fixem en l'ús dels imperatius que fa aquesta veu poètica. És a dir, és un jo poètic que ja no sent cap vergonya per aquest desig, no sent un pudor, un respecte cap a res. No pregunta, no demana permís, impera el que vol, perquè està totalment còmode amb aquesta part més sexual de la persona. I dic que acabo amb Bruixa de Dol perquè vull aprofitar per parlar d'una altra obra catalana que tracta el descobriment de la identitat pròpia, també molt relacionada amb la sexualitat i el desig. I estic parlant ni més ni menys de Solitud, de Víctor Català. Preparem-nos. Val, noies, ara ve moment seriós. Necessito orelles ben obertes, d'acord? Ara mateix vull que totes pareu un moment al podcast, mireu per les lleixes de casa, que segur que teniu el llibre aquest, i si no l'heu llegit, us el deixeu a la tauleta de nit i aquest vespre mateix el comenceu. Perquè Solitud és d'aquells llibres que inexplicablement tots els catalans tenim per casa, o com a mínim n'hem sentit molt a parlar. I el tenim com un dels nostres clàssics, però crec que per això també li tenim com molt de respecte i una mica de por, i això s'acaba avui mateix, vale? Molt bé, Mònica. Ja puc seguir. Sí, jo havia de fer aquest comunicat. Doncs mireu, Solitud és la història de la Mila, que és una noia òrfana que es casa amb en Matías, un ermita, i van a viure junts en un lloc remot al cim del Montgrí. Allà, pobra filla meva, es troba que el seu marit té orxat a les venes i es troba doncs, amb una solitud que se la menja per dins. L'única companyia que tindrà són 3 altres homes, que d'una manera o altra van simbolitzant diferents tipus de desig. Per començar, hi ha l'Arnau, que és un jove masover que s'enamora de la Mila, i ella el rebutja no pas perquè no se senti treta cap amb ell, perquè al final és un noi jove, molt guapo, molt ben plantat, sinó perquè el pes de la culpa pesa molt més que el del desig, ja que al final la Mila és una dona casada. És a dir, l'Arnau és un desig reprimit. Després hi ha en Gaietà, que és un pastor amb qui la Mila estableix una amistat molt estreta, i és una amistat basada sobretot en les converses, en el diàleg, en explicar-se experiències i obrir-se molt l'un amb l'altre. Amb en Gaietà... No pot acabar bé. No, òbviament no acabarà bé. Amb en Gaietà, la Mila se sent vista per primer cop, se sent entesa. La cosa, com ja has dit, bé no acaba, però per un motiu que ningú s'espera, que és que en Gaietà és molt més vell del que semblava en un principi. Oh, sorpresa, sorpresa! Sorpresa. Llavors, doncs, òbviament no va a port aquesta relació. Però bueno, la Mila descobreix 2 coses molt importants. La primera és que hi ha moltes parts d'ella que no coneixia, ja que amb en Gaietà sí que comença a permetre's a si mateixa tenir aquest desig i aquestes idees més adúlteres. I la segona cosa que descobreix és que res no és el que sembla. I això, pobreta, la porta a un mental breakdown molt heavy.
poc a poc va fent un descens cap a la bogeria, comença a emparanoiar-se moltíssim amb tot i a dubtar absolutament de tot. I a més aquest mental breakdown està superben representat pels espais naturals. És a dir, com menys racionalitat, més natura, que és un tret molt modernista. Perquè no ho hem dit, però Solitud és un dels grans llibres del modernisme català. Exacte. I què més fa el modernisme? Doncs explorar aquesta part com més animal, més irracional de la nostra identitat. En aquesta novel·la, aquesta part més salvatge de l'ésser, està representada per l'ànima, que és un personatge a mig camí entre una bèstia i un home. I que és un personatge que acabarà intentant violar la Mila. Després d'aquesta agressió i davant la impassibilitat d'en Maties, el seu marit, la Mila decideix abandonar la seva vida a la muntanya, diu que ja en té prou, i decideix parar de representar aquest paper de dona de, amiga de, objecte de desig, i passa a buscar-se una vida millor, a buscar conèixer-se a si mateixa i vol viure alliberada al costat del fill o filla que està esperant. Plot twist. Plot twist que se'ns descobreix ben bé al final. Sí, al final el que decideix és descobrir-se. Exacte. Que és el que estem tractant en aquest capítol. Mira, noies, deixeu-me parlar-vos d'un llibre que ha estat un dels meus preferits que he llegit aquest any. És un llibre editat per una editorial independent catalana que m'agrada moltíssim, Raig Verd, i d'una autora que vaig poder entrevistar per aquest mateix llibre i que és simplement la millor. Estic parlant de La dona de Déu, d'Amanda Mikalopoulou. No vull fer-vos spoilers perquè de debò que us obligo a que aneu a la vostra llibreria de confiança i el compreu. Avui estem amb la pistola així, com dient, compreu llibres. Sí, primer capítol i ja estem amenaçant. No, clar. I per aquest motiu no vull parlar de manera explícita sobre el final del llibre, però us intentaré situar una miqueta. El títol ens ho diu clarament. Aquesta és la història de la dona de Déu. I així ens ho diu a la primera pàgina, quan també ens anuncia que el llibre va dirigit al lector. Ella ens vol explicar la veritat de la seva història, una de fascinant i sorprenent a la qual no només se'ns explica com és estar casada amb Déu, sinó que també se'ns fa reflexions de caire filosòfic de tot tipus. Una autèntica delícia, què us diré jo? Mentre coneixem la seva història, veiem un procés de maduresa d'aquesta protagonista que, per cert, no té nom. Tan fort, això. És molt interessant perquè jo no em vaig adonar fins gairebé al final del llibre que no sabia com es deia la protagonista perquè no té nom. I em sembla una decisió bastant interessant. És un procés que acaba amb una decisió. Per mi, el més important no acaba de ser aquesta decisió que passa al final, sinó com veiem que la protagonista, que només existeix en ser llegida, perquè ens està escrivint una carta a nosaltres, als lectors, es descobreix, o fins i tot es crea al llarg de la novel·la. Aquest camí preciós em sembla del més especial que ens regala la nostra estimada Amanda. Brutal. Sí, al llegir-lo. Ara mateix. Ara. Molt bé, família. Ara, si em permeteu, em poso les ulleres de filòloga, i ho dic com si jo no tingués 5 punts de miopia a cada ull. I vinc a parlar, estimades, del Bildungsroman. I, aquest terme d'origen alemany, que per cert he pronunciat de manera absolutament desastrosa, se l'inventa. Ja ens ho entendran. Sí, prepareu-vos perquè ara ve una traca de noms molt mal pronunciats, d'acord? Doncs aquest terme se l'inventa Karl von Morgenstern l'any 1803, sí, jo ja he avisat, professor de la Universitat de Dorpat. I a què es refereix? Doncs el que al cinema després s'ha anomenat pel·lis de coming of age, és a dir, obres on la trama gira al voltant d'un creixement personal i d'un descobriment de la identitat pròpia. I què diferencia un Bildungsroman d'una simple novel·la de formació? Doncs això depèn molt de qui preguntis. Que a més, no sé si ho sabeu, però sempre fem com molt la conya a filologia de que la resposta d'un filòleg sempre serà depèn del context. I he de dir que és molt cert, o sigui, jo ho faig molt. Sí, també s'ha de dir que a lletres això passa moltíssim. Sí. Però és que això depèn de tantes coses. M'encanta. Doncs Willem Dilthey, crec que ho he pronunciat fatal l'altre cop, que de fet és qui popularitza aquest terme, ens parla de 3 punts claus que ha de tenir una novel·la per ésser considerada un Bildungsroman. El primer és que el personatge principal és una persona jove, normalment un home, però ja que quan es crea aquest terme, la situació de la dona a la societat no permet fer personatges femenins realistes que tinguin prou llibertat de moviment com perquè aquest personatge tingui poder de decisió. Clar. I aquest poder de decisió ha de portar un desenvolupament personal. Totalment. Molt de coming of age. Exacte. Sí.
En segon lloc, aquestes novel·les no acostumen a contemplar la mort de l'heroi, sinó que acaben en un punt més aviat positiu i sobretot un final molt obert. És el cas, per exemple, del que dèiem de la Mila Solitud. Sabem què li ha passat, sabem que marxa d'aquest ambient terrible on es trobava per anar a algun lloc millor, a descobrir-se a si mateixa, però no sabem com acaba la seva història, no sabem com segueix. És aquesta cosa el després de la pel·li quan acaba, que dius, vale, però ara aquesta tia què farà amb la seva vida, saps? Bueno. Val. I en tercer lloc, el protagonista sempre està en conflicte amb el seu entorn. Sovint viurà un trencament entre la vida que havia idealitzat i la realitat. I d'aquest punt n'han parlat altres autors, com Roy Pascal, que diu que el Bildungsroman és el recorregut que fa un personatge per passar de centrar-se a si mateix a centrar-se en la societat, ja que és allà on trobarà realment les eines per definir-se a si mateix. I quina tia xulíssima ens fa arribar també a la conclusió de que l'individu es defineix a partir del col·lectiu. Va, totes juntes. Maria Mercè Marçal. A l'última part de Bruixa de Dol, on aparta el jo per parlar d'un nosaltres. Perquè, estimades, la veritat és que sense un col·lectiu, sense una societat o un grup, és impossible viure cap mena d'experiència que tingui un impacte en el jo i que ens permeti avançar. Penseu, si no, en totes aquelles frases que dieu perquè tal amiga les diu, en l'ordre concret que teniu de parar a la taula perquè és com s'ha fet sempre a casa vostra, en aquella cançó que teniu de tota trucada perquè un dia la van posar al bar de confiança i us hi va identificar moltíssim. Això és personal. No pas. Jo un problema amb els bars de confiança no. Què va? Doncs això, el jo està format de petits fragments que hem tret dels altres, formant com una mena de simbiosi d'experiències que hem acabat anomenant vida. Hòstia, que existencialistes, no? Sí, de sobte ets tu la filòsofa i jo soc la filòloga, una mica. Sí. I és que, amigues, quanta raó tenia Ortega i Gasset amb allò de jo sóc jo i la meva circumstància, que de fet la frase sencera és jo sóc jo i la meva circumstància i si no la salvo a ella no em salvo jo. Perquè és que certament no existim com éssers aïllats, sinó que la nostra identitat està estretament lligada al nostre entorn i al nostre bagatge vital. Però és que aquest home va més enllà quan diu lo de si no la salvo a ella no em salvo jo. Ens està recordant que no hi ha prou en veure la vida passar, sinó que hem d'interaccionar amb el nostre entorn per poder avançar com a persona. Totalment, i molt més important aquesta segona part de la frase. Sí, no, fa molta ràbia que no s'hagi popularitzat, perquè li dona molt més sentit. Ara ho canviem. Ara s'ha de dir la frase sencera. I ara els nostres oients poden fer-se les interessants i dir com, de fet, sabies que la frase és... Totalment. Servei públic. I tant. I jo estic molt en el teu equip, amb això del col·lectiu, perquè de fet després en tornarem a parlar i ho recuperarem una mica. Som-hi. Vale, doncs tornant-me a posar les ulleres de filòloga, he de dir que tot i que aquests 3 punts que hem esmentat ens poden ajudar molt per identificar un Bildungsroman, val a dir que també es poden qüestionar i debatre. Per començar, òbviament, parlaré del primer punt, que és el que ens diu que el protagonista ha de ser jove i un home. Mira, no. Ja està, ho hem superat, ja, això. Tot i que aquesta premissa es pot entendre si tenim el context social i cultural del moment en què es comença a utilitzar el terme, és evident que aquest requisit ens ha quedat molt desfasat. El que sí que preval, però, és el fet que el protagonista d'aquestes obres sempre ha de tenir prou llibertat de moviment, poder de decisió, per poder viure aquestes experiències que l'empenyin cap a un canvi. I sobretot, que aquest personatge s'ha de deixar endur per la vida i disposar-se a viure aquesta transformació. I és aquí on entra en joc Michael Minden, que defensa que el punt més important dels Bildungsromans és ni més ni menys que l'error, ja que és a partir d'aquest que es creen les experiències i els canvis en l'individu. I a mi és que aquest punt últim m'encanta. Totalment, ens cau molt bé aquest Michael. Sí, hem d'investigar més sobre la seva persona. Ja en parlarem. Per fer la transició cap a la vessant filosòfica de la temàtica, ho farem amb la gran transformació, amb la més famosa de totes, la metamorfosi de Kafka. Mireu, el curs passat vaig anar a una conferència amb un professor que vaig tenir, l'Oriol Ponsatí Morlà, sobre Kafka i la seva metamorfosi. I va fer una interpretació que m'agradaria compartir amb vosaltres perquè penso que és molt adient per aquest capítol. Suposo que ja tothom sap de què va la història, però per si algú encara no ha tingut l'oportunitat de llegir aquest llibre, us situo. Un altre per la llista. Un altre, però aquest jo penso que gairebé tothom l'ha llegit. Espero. Sí. Mira, en Gregor Samsa es desperta un dia i de sobte és un escarbat. Aquesta és la premissa. I a partir d'aquí jo crec que més o menys podem seguir el fil del que vull explicar. És el que havíem parlat més d'un cop, que de fet ni tan sols és un escarbat, és un insecte. I a tot arreu han posat un escarbat a la portada i això Kafka. Sí, Kafka. Que ja ho estic dient bé. Va deixar com explícitament de, sisplau, no em poseu un escarbat. Bueno, però és que el pobre Kafka
ha dit moltes coses i ningú feia cas de la seva voluntat. Clar, no, pobre home, no. És traumàtic. Tranquil·la que jo cremaré totes les teves llibretes abans de que moris, perquè jo no seré l'amic de Kafka. No et preocupis. No, que no va fer cas. I, de fet, a la conferència se'ns va parlar d'això, i després ho explico, lo de l'escarabat, i se'ns va dir, arrenqueu les portades dels llibres, perquè, pobre Kafka. Però bé, ella ens explica que l'única transformació que pot haver fet Grzegorz Samsa és molt més concreta i limitada. El que sembla que Kafka ens vol dir és que algú ha deixat de ser reconegut per la seva família com la persona que era el dia d'abans. Per tant, podríem pensar que o bé ha deixat de ser persona o bé que ha deixat de ser la mateixa persona que era. Ponsatí ens parla, doncs, d'aquesta segona possibilitat, deixar de ser la mateixa persona que era. Nosaltres, com a persones, ens reconeixem com a continu, però que sigui així no vol dir que sigui idèntic. És a dir, nosaltres vivim la nostra vida de manera contínua, però no la vivim de la mateixa manera si som nens, adolescents o ancians. Això és bastant evident. T'ho comprem. Sí. De tota manera, en aquest cas, hauríem de plantejar què és el que ens fa ser persona. Locke i Kafka comparteixen una opinió similar. Una persona és persona quan pensa en ella mateixa el dia anterior i recorda qui era i què va fer. Aquesta definició, entre cometes, sembla prou acurada pel simple fet que quan ens trobem amb alguna persona amb Alzheimer diem sovint que aquesta persona ja no és ella. Quantes vegades ho haurem escoltat? Amb això estem dient que si una persona no és capaç d'establir una connexió amb allò que és el continu, ja ha deixat de ser ella, o és una altra cosa, o no és. Si admetem aquesta premissa com a vàlida, hauríem de poder afirmar que Samsa no va deixar de ser Samsa, és a dir, que no es va transformar en qualsevol altra cosa. Finalment, seguint la línia de Hegel i Marx, va comentar Ponsatí que el que és rellevant en termes d'autoconsciència és una resposta de caràcter constructivista i social, pel simple fet que som com som perquè som un conjunt de molts, el que parlàvem abans. Sí. Som moltes persones en una, i de fet, ens explica Ponsatí, és més aviat la mena de relacions que prenc amb les persones que m'envolten el que em fa ser qui soc. És això una mica allò de quan barreges com grups d'amics i de cop les teves personalitats amb cada un dels amics s'han de barrejar i no saps quina triar. Totalment. I és com molt caòtic tot. És difícil de portar perquè no saps com desenvolupar-te. Per això deixem de ser els mateixos quan perdem algú estimat. Per això no ens sentim igual amb una parella que amb una altra, perquè la separació comporta una certa ruptura d'identitat. D'això ja en parlarem també. Sí, en parlarem. Petit spoiler. Per tant, podem concloure que Samsa deixa de ser qui era quan deixa de poder satisfer les necessitats de la seva família perquè trenca les seves relacions. Establim compromisos en base d'expectatives i el que en realitat fa Gregor és trencar les expectatives i d'aquesta manera acaba trencant amb els seus compromisos. Aquesta és la mena de metamorfosi que podem interpretar, doncs que les transformacions que patim al llarg de la nostra vida afecten les relacions que establim. I per això Ponsatí ens recorda que d'on ve si no l'obsessió de Kafka en no voler representar cap innocenta. Exacte, el que dèiem abans. No, és que pobre Kafka. O sigui, sí. Un altre que mereix un free pass per teràpia, pobre. Totalment. Jo penso que en seria molt amiga de Kafka. Jo també. Sí, però vaig saber coses sobre ell que algun dia ho parlarem i em van trastocar una mica la percepció. Home, era una persona curiosa, eh? Sí. Jo sé que mastegava com 100 vegades el menjar abans d'empassar-se'l. És que això a mi m'hagués posat com molt nerviosa. Sí, però és que el pobre llegeixes la carta al pare i ho entens. Pobre home, no. Sí. Aquesta interpretació em fa pensar que potser no estem parlant d'una transformació, sinó d'un descobriment. I la pregunta més interessant que se'ns planteja llavors és què ens fa ser persona? I què vol dir descobrir-nos? Grans preguntes, eh? Vale, noies, agafeu un cafè, enceneu-vos un cigarro, que ens posem filòsofes. Jo dient que us enceneu un cigarro quan no fumo, o sigui, soc l'amiga de filosofia que no fuma i no bec cafè, jo bec té, però bé, volia caure en l'estereotip. Què som tu i jo si no dos estereotips en potes? Completament, i volia forçar-ho una miqueta. He llegit un paper de Maria Slosegui anomenat El descubrimiento del yo según David Hume, en el qual defensa que Hume admet un coneixement psicològic del jo.
Vale, intentaré explicar les teves idees el millor possible. Espero fer-me entendre i no fotre-us una xapa massa feixuga d'escoltar. Vale? Estàs ready, Mònica? Estic preparadíssima. Perfecte. Perquè l'autora ens explica que en el sistema de pensament de Hume es troba una teoria del jo com a autoconsciència, que porta implícita la noció d'autorealització. A més d'un descobriment fenomenològic d'un jo social. Que difícil és aquesta paraula. Avui, dur. Avui estàs sent dur. També s'ha de dir que no estem gaire fines cap de les dues avui. No ens trobem bé. Però bé, que és una paraula complicada. Sí, perdoneu-me, filòsofs. A través de la societat convertit en un mirall on es reflexa el nostre jo. És a dir, que en Hume trobem un jo com a autoconsciència en el qual hi ha una autorealització i un jo social que fa de mirall del jo individual. Mira, petit spoiler, també això dels miralls un dia jo en vull parlar. Sí. Perquè el tema dels miralls de literatura i filosofia a mi em té boja. Sí, completament. I és que a més anirà sortint, Sí. el tema del mirall. Es va repetint. O sigui que... Sopito cada vegada que parlem dels miralls. Uf, com a tílic. Malament. A més, diu l'autora, y cito, Hume niega en el libro primero del Tratado sobre la naturaleza humana la posibilidad de un conocimiento racional del propio yo, concluyendo que no cabe ni un conocimiento racional del yo trascendental ni, en último término, del empírico. Esta crítica un tanto atrevida de la imposibilidad de una reflexión intelectual sobre el yo trascendental podría ser aceptable si se admitiera que, a nivel racional, nosotros no podemos constituirnos a nosotros mismos como objetos, que no podemos separarnos de nosotros mismos ni objetivarnos, porque seguimos siendo sujetos, por lo que no puede darse un conocimiento objetivo del propio yo. És heavy aquest moment, perquè Slowsky apunta que si no podem tenir un coneixement racional del jo, ja sigui propi, transcendental o empíric, hem d'admetre que racionalment no podem fer de nosaltres objecte. Que en ser subjectes no podem separar objecte-subjecte. Per tant, no podem obtenir coneixement objectiu del propi jo. Això és una premissa A mi em fa molt mental difícil. breakdown, això. Sí. El dir mai sabré ben bé com sóc jo, perquè objectivament no em puc conèixer a mi. Sí, jo vaig tenir una conversa sobre això a un bar, també, i va ser... jo vaig entrar en una ratllada molt important, de fet. A més, estava llegint Pirandello, que en parlarem en un altre capítol, i estava tornant-me boja. Vaig tenir un moment de crisi, de veritat, m'estava tornant boja. Pel que fa a l'existència del jo, tornem, i el coneixement que podem tenir d'aquesta, l'autora ens parla d'un Hume que s'allunya una micona d'aquest penso per tant existeixo, de Descartes, i adopta una espècie de sento que sento i per tant penso que existeixo. Hume ens dona una altra perspectiva. L'home es coneix a ell mateix, però no de manera objectiva. Primer experimenta el seu cos i després les seves passions. De fet, en el seu tractat, en els llibres segon i tercer, explica l'autora Hume, mostra que les dues maneres que l'home sent el seu propi jo són les passions i les relacions socials. Y cita, el razonamiento de Hume toma como punto de partida una definición del yo como algo inmutable. Y aquí cita a Hume cuando digo, si alguna impresión da lugar a la idea del yo, esta impresión debe continuar siendo la misma invariablemente a lo largo de todo el transcurso de nuestras vidas, ya que se supone que el yo existe de esta forma. Pero no existe una impresión constante e invariable. A continuación establece que el yo no es sino una constante colección de diferentes percepciones que se suceden una a la otra como con una inconcebible rapidez, y que están en una perpetua lucidez y movimiento. Como conclusión de estos dos presupuestos, Hume concede que puede haver quizás algun jo, però desde luego no el suyo, per això que parlàvem abans. Cal aclarir a què refereix Hume quan diu impressions. Em posa una mica profe de filosofia moderna. A vegades toca, no? Shout out to Max Pérez. A las percepciones que penetran con más fuerza y violencia llamamos impresiones y comprendemos bajo este nombre todas nuestras sensaciones, pasiones y emociones tal como hacen su primera aparición en el alma. Per Hume, l'estudi del món només es pot fer a través de la ment. ¿Vale? El món es redueix a instàncies qualitatives. I el filòsof parla d'impressions i d'idees. Les dues coses són continguts mentals.
Les impressions només tenen a veure amb la intensitat, com dèiem. És allò més vivaç. Dins les impressions tenim les impressions generades per sentits i les generades per reflexió, d'herència luquiana, però això és un altre tema que no entrarem, ¿vale? Però que quedi clar que les idees són qualsevol contingut mental amb una vivacitat menor i que habitualment ho associem a la memòria. Ontològicament no hi ha cap diferència entre impressions i idees, ¿vale? Llavors, quina és la relació entre aquestes dues? Una relació d'entrada de semblança, però hi ha més. El que primer diu com a causa, que després corregeix perquè realment Hume no parla de causes, pensa que només tenim idees borroses de coses que hem vist clarament. És a dir, sembla que només tenim idees quan hem tingut una impressió. Després d'aquest incís podem continuar amb l'article. Jo espero que s'hagi entès. Jo tinc com flashbacks de cop filosofia segon de batxillerat. Aquest és el meu paper. Sí, no passa res, memòries del Vietnam. Exacte. Podríem dir que Hume resol el problema de la identitat dient que és un canvi constant i que només depèn dels continguts mentals que es tinguin en aquell moment. Per Hume, el jo actua com a fonament de la simpatia de dues maneres. ¿Vale? Observa a l'hora d'admetre judicis morals a través de la simpatia i apareix reflexat en els judicis que els altres fan de la pròpia conducta. És a dir, el jo actua quan fem judicis i quan som jutjats pels altres. I és a través del judici dels altres sobre la nostra conducta que el jo es veu emmirallat i es coneix. Chupito! Sí. Podríem parlar que el jo es descobreix a través dels altres. En palabras de Hume, que cita la autora al artículo, en general, afirma Hume, podemos decir que las mentes de los hombres son espejos unas de otras. Y esto no solo porque cada una de ellas refleja las emociones de las demás, sino también porque la irradiación de las pasiones, sentimientos y opiniones puede ser en muchas ocasiones reverberada. Es cierto, pues, que si una persona se contemplase a sí misma desde igual perspectiva en que aparece ante su admirador, obtendría, en primer lugar, un placer singular y luego un orgullo o satisfacción propia, según la hipótesis antes explicada. Ahora bien, nada es más natural que el admitir las opiniones de los demás en este particular, tanto por simpatía, que hace que nos estén íntimamente presentes todos los sentimientos de esas personas, como por razonamiento, que nos lleva a considerar su juicio como una especie de argumento en favor de sus afirmaciones. Estos dos principios de autoridad y simpatía influyen en casi todas nuestras opiniones, pero tienen particular importancia cuando juzgamos acerca de nuestra propia valía y carácter. Uau, Hume aquí tenia el bol i li sortia foc, literal. Podríem posar en dubte, llavors, si acceptem això, la veracitat d'aquest jo, si només el podem conèixer a través dels altres. Però està clar que si acceptem que no podem objectivitzar el jo, és gairebé impossible dir quelcom que estigui completament veritat sobre el jo, o, bueno, si podem tenir algun tipus de prova. Però, en fi, el jo es descobreix a través de la seva relació amb els altres, amb la comunicació, amb l'amistat. És com el que parlàvem abans de Samsa i la identitat. Potser sí que es dona una ruptura de la identitat en la pèrdua de l'altre. I aquest jo és mutant depenent amb qui ens relacionem. Acabo tota aquesta explicació de l'article amb una conclusió final de l'autora que ens ajudarà a acabar de tancar tota aquesta idea que té Hume del yo. Hume comienza planteando el problema del yo como identidad sustancial, pero pasa a tratar la cuestión del yo como autoconsciencia, siendo tan solo este último el camino del acceso al yo. Hume, a través de su crítica, deduce que en el yo trascendental no se descubre la identidad. Es a través de la autoconsciencia del yo empírico como llegó a conocer el yo sustancial. Paréntesis, això que dèiem, a través dels altres. Pero Hume no puede llegar a esta última conclusión al haber reducido el conocimiento sensible a certezas inciertas. Si se admite la paradoja, ya que es discutible que para él la creencia aporte un verdadero conocimiento. Hume realiza ciertos descubrimientos, pero no da el paso final, dejándolos a nivel de conjetura, impregnados de incertidumbre, negándoles el caràcter de certeza. Molt bon paper, la veritat, us el recomano també. Però, Mònica, no treguis la roba de filòsofa, que ja et veig. No apaguis el cigarro, no encara, perquè no hem acabat.
El tema de la identitat, com hem vist, està sent d'important en intentar entendre tot aquest procés del qual estem parlant, el del descobriment del jo. M'agradaria reflexionar sobre aquest concepte una micona més. Locke, quan ens parla sobre la identitat, fa ús d'un conte, el del príncep i el sabater. Vale, preparats, escolteu-me, vale? És una manera molt il·lustrativa d'entendre això que estem parlant. El conte, ho explico molt superficialment, ens diu que la ment i l'ànima del príncep i el sabater han estat intercanviades una nit, amb la mala sort que el dia següent és la coronació, perdoneu-me, estem fatal avui, No és el dia noies, avui. no, del príncep. A qui han d'anar a buscar per coronar, Mònica? Mira, a mi quan em vas fer aquesta pregunta per primer cop el dia que vam assajar tot això, a mi em va rebentar, Sí, i ara pots contestar perquè ja saps qui Sí, però el de recordar-me ja se'ns escapa. Bueno, és Però, igual. en fi, sí, que és un drama. Sí, és un drama perquè és la pregunta de la ment i el cos. Clar. És una pregunta que, bé, ha estat molt debatida. Què marca la identitat? La ment o el cos? Per Locke, com bé vas contestar aquell dia, més o menys, Jo et diria que la ment. Exacte, Sí, s'hauria d'anar a buscar el sabater, Val. perquè és qui té la ment del príncep. Perquè la ment és la continuïtat psicològica de les idees en el temps, que estan dins d'una determinada ànima. El que determina qui som són el conjunt d'idees que tenim a la ment i la seva continuïtat mental, el que parlàvem abans. Y en paraules de Locke, la identidad de la persona es formalmente identidad de conciencia. Ser uno mismo, distinguirse como yo mismo de las demás personas, es tener conciencia y poder desplazarla hacia atrás o proyectarla hacia adelante para comprender así pensamientos pasados o acciones futuras. I mireu, el tema de la consciència sí que és una anada d'olla, Heavy. perquè és el gran tema de la filosofia que no s'ha resolt, per cert. O sigui, és una anada d'olla que... Depèn. Ja està, és una resposta. Sí, depèn, tot depèn. Tot depèn. Sí, però potser un dia en parlem, però aquell capítol sí que serà dens. Per tant, descobrir el jo és recordar-nos en continuïtat, adonar-nos de la consciència del passat i adonar-nos de la possibilitat de projectar-la en un futur. No és aquesta, de fet, la sensació que experimentem quan recordem allò oblidat? Descobrim una part del nostre jo que fins ara ens havia estat completament desplaçada. Són en aquestes reminiscències que som capaces de descobrir-nos. Tan tranquil·les, ens hem quedat? Sí. Mira, jo m'he quedat relaxada, perquè a més em va encantar escriure aquest guió. Va ser molt xulo. Cada dia més a prop del cigarro i el cafè, noies. Però per acabar aquest programa ho volem fer d'una manera més tranquil·la. Toca descansar la ment. Així que agafeu les notes del mòbil o una llibreta o el que voleu i estigueu preparades per apuntar, perquè ara venen les obsessions del mes. M'encanta. Abans de tot, dir-vos que aquestes nostres obsessions són del juliol, perquè vam escriure això al juliol i ho vam gravar a l'agost. Per això anem tan fresques al setembre, que també t'he de dir, canvi climàtic, podríem anar així al setembre. Però no, estem a l'agost, família. Estem a l'agost quan estem gravant això, perquè la Mònica ara mateix, oh Déu meu, la tenim a terres espanyoles, concretament a Galícia. Tant de bo, quan aquest podcast surti, jo estigui aprenent a tocar la gaita. M'encantaria. Bueno, és que faríem Insta-stories i ho pujaríem perquè seria molt graciós. Sí, a colonitzar Galícia. Toca colonitzar Galícia. Sí, o sigui, penso portar com tants llibres de Mercè Rodoreda Sí. al bolso i a cada gallec que vegi dir-li té. De res. De res, ja m'ho agrairàs. Sí. Llavors, comencem amb això i recordeu, això és del juliol, vale? Vale, va. Mònica, quines han estat les obsessions del mes? Mira, noies, per mi aquest està sent l'estiu de la Marta Orriols, perquè fa unes setmanes em vaig llegir d'una sola tirada Aprendre a parlar amb les plantes, que és un llibre que ja en parlarem també, i ara estic a tope amb Anatomia de les distàncies curtes, que és com un recull de contes i que, com tot el que escriu aquesta dona, passa com l'aigua. O sigui, és increïble lo lleuger que es fa. Me l'hauràs de deixar. Sí, és increïble. A més, com que són històries així curtetes, em va genial perquè cada dia en llegeixo una o dos abans d'entrar a la feina mentre em faig el meu cafetó i soc un estereotip un dia més. Vale, després també m'he estat obsessionant molt amb dues cançons. La primera és Pequeño Vals Vienes de la Sílvia Pérez Cruz. Aquesta dona, sisplau, uau. Deixeu-me dir que és una cançó ideal per desquiciades que estan superant una situationship. És a dir, jo. Al nostre cas, és a dir, nosaltres. A més, ens hem posat d'acord, llavors aquest estiu és... el timing l'hem tingut perfecte. Sí. Uf. I la segona cançó és Nadie se lleva nada, d'Antonio Machín, que de fet vaig descobrir perquè la va recomanar la Rosy de Palma, gran persona, m'encanta. La més perfecta. Quan va anar al podcast d'Estirant el Xicle. I que, tal i com el nom molt bé diu, parla de la inutilitat de l'avarícia. Si és que total, i cito textualment, ya lloré, ya recé, y no puedo resolver mi problema.
Si tengo que vivir, si tengo que morir, esta vida es un dilema. Nadie se lleva nada. Todo se queda en la vida. Tanta ambición, ¿para qué? Si nadie se lleva nada. No l'he escoltada, aquesta cançó. És com molt cançó d'avi, que fuma purus. O sigui, jo. Sí, m'encanta aquesta com el meu llibre. estereotip, perquè tenim la broma de que jo sóc com l'avi, també, bastant. Una mica. Sí. Doncs mira, Mònica, jo t'he de dir que aquest mes he entrat bastant en el món Stefan Zweig. Sí, dur. Sí, dur. He llegit Viatge al passat, l'edició de Petits Plaers, que és moníssima. És que com tot el de Petits Plaers. És que necessito tot Petits Plaers a casa. El dia que jo sigui rica, no ho diré, però hi haurà senyals, i serà que m'he comprat tot Petits Plaers. Totalment. I això, aquest fet, ha fet que tingui la dèria de llegir absolutament tots els llibres d'aquest home. Així que us recomano aquest Petit Plaer perquè és supercurtet, com la majoria, i és absolutament fascinant. A més, trobo que és una bona lectura per ara a l'estiu. Vale, al setembre ja no és estiu, però... Aceptamos pulpo, no passa res. Sí, ho podem allargar. A més, Stefan Zweig, en realitat, per qualsevol moment es pot fer. Perquè és una història d'amor molt maca, d'aquestes que ens fan recordar i recordar i recordar. Llavors ens ha anat perfecte per aquest moment que estem nosaltres. Sí, estem superbé, Jana, no sé de què em parles. Ja, no ens ha passat res. I mira, ja que parlem de recordar històries, aquest mes he vist dues pel·lícules que m'han fet també recordar moltíssim. La primera és La Quimera. Usted, perdoneu-me, sé que vaig tard, però com diuen els castellans, más vale tarde que nunca. Jo he de dir que no, tampoc me l'he vist, T'encantaria, perquè, mira, aquesta pel·li t'enganxa des del minut 0 i és d'aquestes pel·lícules que voldries tenir un quadre de cada imatge, de cada fotograma a la teva habitació i a tota casa teva, perquè és que és preciosa com està gravada. I res, a un dels meus millors amics no li va agradar gens, de fet, aquesta pel·lícula. És dur, Sí, però ho recomano realment, perquè em va agradar molt fer com aquest debat. Llavors, també us recomano debatre amb els amics quan teniu opinions diferents sobre continguts. A una terrassa amb una cervesa, unes cartes i debatiu moltíssim amb els vostres amics. És divertidíssim. És superdivertit. I l'altra pel·lícula que us volia recomanar és Girlfriends, de Claudia Weil. És una pel·li sobre amistat i sobre descobrir-nos, cosa que és perfecta pel capítol d'avui. Sembla que ho hagi preparat, Qui havia de dir que això està preparat? Que rar! Això és en directe. A Letterboxd, perquè sí, sóc aquest tipus de noia, òbviament, perquè sóc un estereotip, vaig posar que és Girls més Woody Allen, perquè m'agrada Woody Allen, les seves pel·lis, vale? Perdoneu-me. No podia ser perfecte, ja no? Més, tenim coses. Sí, més Frances Ha, més Fleabag. És a dir, el meu puto món. També aprofitem, altre cop traiem la pistola, si no heu vist Fleabag, o sigui, t'arreu. És la meva sèrie preferida, jo crec. Algun dia en parlarem, perquè aquell monòleg de la Fleabag quan està al confessionari... Ai, nena. No. Llagrimeta, Llagrimeta. Seguim. Sí, i aprofitant que he mencionat Girls, aquest estiu també per mi ha sigut estiu de Girls, perquè durant juny i juliol vaig revisionar la sèrie, que és fantàstica, i us la recomano també. Llavors, aquestes serien les meves recomanacions, Mònica. I ens hem quedat super descansades. Vale, Jana, doncs hem arribat al final del nostre primer episodi. Que fort. El primer, Ai, és com molt tendresa, no? Sí. M'encanta. Val, doncs per acabar amb aquest tros de capítol, esmentar que tot això ha sigut possible gràcies al nostre realitzador Ian Pozo, al nostre productor Joel Solís, a Radio Tordera per al suport i l'espai i a la xica Esta per cedir-nos la seva cançó ¿Dónde está Sandra? I res, noies, ens veiem el mes que ve a Fil a l'agulla. Adéu!